llarg, eh? No, mira, no ho veu. Espera, no us poseu pel mig. Ai, perdona. Perdona. Jo només mirava aquelles justament. Jo també mirava que no es premien. Ens falta una cosa. Catalunya triomfant tornarà a ser rica i plena enrere aquesta gent tan ufana i tan superba. Bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. En tremoli l'enemic, enveient la nostra ensenya, com fent caure espigues d'or. Quan convé seguem cadenes, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Ara és hora, segadors, ara és hora d'estar alerta per quan vingui un altre juny. Esmolem ben bé les eines, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Visca Catalunya! Visca!